D'ençà que vaig veure Hora d'Aventures, sempre m'ha agradat. Aquesta sèrie, a part de tenir un dels lores més complicats que he vist en ma vida, no només està l'animació, que és una passada, ni el lore. O sigui, els mags surt el lore, però té com capes, val? O sigui, els mags estan tots deprimits d'alguna manera, estan tristos d'alguna manera. El rei Gel és una estranya representació d'això, de la demència o de les malalties mentals, i és una representació feta amb molt de compte després de la primera temporada i que està molt bé. Vull dir, a part d'ahir hi ha els Limoncios, que és una mica una reinterpretació del monstre Frankenstein, imagineu-vos, i el Banana Man, que té més trastorn de l'aspecte autista que el mussol de Winnie the Pooh. I tot el que tenia que oferir, no, en sèrio, el país es diu O amb 3 Os. O sigui, a més, a part d'això, tenim els dos protagonistes, saps? El Finn i el Jake, el nen i el gos. I després tenim una gran varietat de personatges amb el que podien fer qualsevol història que els vingués de gust. Et pot fer riure, et pot fer plorar, ja t'ho dic jo, et pot fer riure i plorar, i reflexionar, perquè al llarg de la sèrie es va tornar més existencialista. És una cosa estranya, per les portes de plantejar. Què és la vida? Hi ha un capítol de la primera temporada que es diu Què és la vida, literalment. I a part d'això tenim la representació LGTB de la Bonnivel i de la Marceline, que m'agrada com s'acaba construint la seva relació des d'un capítol en concret, i des d'allà s'explora com tot el seu passat. La majoria dels dolents d'aquesta sèrie són tràgics o gent molt desagradable. Després tenim el Sweet Pea, un nen gegant que porta el Lich a dins però és capaç com de controlar-lo. El Lich és, per cert, un dels dolents més bèsties de la història de l'animació, és una bogeria la presència que té. No sé, i després hi ha capítols, els més existencialistes, com per exemple Jake el Maó, en el que el Jake es converteix en un maó. Uau! Uf! Ai! I llavors què passa amb això? Doncs que aquest capítol és com sempre ha volgut ser un maó i narra com el que està passant davant seu, i deixen com un walkie-talkie i tothom s'interessa, saps? O sigui, van poder fer el que volien. Van fer 2 minisèries molt bones, una de vampirs i una altra d'elements, i això, 10 temporades. És sincerament és una de les sèries més bones que he vist en ma vida. O sigui, bàsicament per l'exemple aquest que poden fer el que vulguin.
No puc resumir cada trama que m'interessi, no puc resumir tota la sèrie perquè és molt difícil. Però l'únic que us puc dir és que té 10 temporades, valen la pena. Hi ha un capítols on no surten els protagonistes i funcionen igualment. Hi ha un capítol fins i tot on pràcticament no parlen i funciona. Totes aquestes coses combinades que eren una sèrie rodona. Fins i tot les trames del film, de les relacions, funcionen cap al final perquè acaba desenvolupant-se i les que han estat amb ell. Cosa que m'alegro molt de que passi. Certament es veu com aquest desenvolupament... O sigui, val la pena aquests 200 i pico capítols. Val la pena. Al final, que s'allarga més del que s'hauria d'allargar, però hi ha després la de Terres Llullanes, val? Que és com una minissèrie així com de 4 capítols que duren 4 especials més aviat. I és com... Sí, va bé, funciona i sí que serveix com a cert tancament. I a més és com... M'agrada molt el que fa aquesta sèrie. Perquè sí que ens dona als fans... O sigui, em va agradar que al final fos així, perquè al final dius, falta una mica més, no sé què. Però al mateix temps... vull dir, vols... o sigui, volien donar-se una mica de temps per fer com un últim final, un últim adeu. I francament em va agradar molt, vull dir, es va fer amb molt de mimo, menys el capítol del majordom Menta, que em va agradar, però no sembla més un pilot d'una sèrie que una altra cosa. Llavors, no sé. En resum, Hora d'Aventures és boníssima, de principi a fi, i va tenir canvis molt evidents a l'animació. Tots haguéssim estat contents si realment hagués acabat Hora d'Aventures, si hagués tingut aquest final i no l'haguéssim... Perquè va ser tot molt satisfactori i vam tenir temps per acostumar-nos a aquest entorn, a aquests personatges. I llavors arriba, això que acabo de veure, Fiona i Cake. Fiona i Cake era, que no ho vaig explicar en l'anterior vídeo, era un fanfic que tenia el rei Gel al seu cap, però que posteriorment vam descobrir que era el Prismo, que va crear literalment una versió d'Hora d'Aventures amb els gèneres canviats, o sigui que imagina't. Què passa? Que aquí s'explora una mica el que passava amb Hora d'Aventures, o sigui, s'explora com la violència, el que és anar d'aventura, el que significava l'aventura realment, com tota aquesta cosa. I en si és un viatge pel Simon Petrikov, m'encanta molt. O sigui, m'encanta perquè és un senyor deprimit, però saps que ha anat a teràpia, ha començat a parlar del tema, perquè clar, la Betty, o sigui, hi havia una trama d'ell i la Betty, que el Simon era el rei Gel abans de posar-se la corona per primer cop. I llavors es parla com... s'explora com la relació d'aquells dos, perquè era una relació molt romantitzada, tant per un com per l'altre, i era com... què fem? No sé què, saps? I aquí és com que es desenvolupa i es veu que en realitat un podia haver sacrificat més i l'altre també, però la situació es veu com això. I és força bonic, la veritat. A part d'això, creix amb la sèrie, això. Perquè aquesta és per 14 anys, que la d'abans també t'he de dir, s'anava... O sigui, podia fer unes coses que potser no... Que no sé com no els hi van dir res, tu. Però és això, Val, o sigui, s'explora de nou el personatge de Fiona i la Cake, s'explora una mica el Marshall Lee i el príncep Chiclet, i no sé, és divertit veure els personatges reinterpretats d'una altra manera,
aquest viatjar pel multivers... Direu, estic cansat del multivers. I jo, bé, també estic cansat jo una mica del multivers perquè és que és una cosa que ja fa temps que dura, o sigui, ho estem veient a quasi cada pel·li. Però no sé, aquí trobo que estan molt bé aquests viatges, perquè fan que els personatges s'enfrontin a coses que no sabien, saps? Com què passa després d'una aventura, què passa després de carregar-te algú, saps? Com ho notes? I és molt... és com molt bèstia, saps? I veus en plan la Fiona acabant trobant a faltar el seu món tal i com era, saps? Sense la màgia, sense tot això. I el Simon com descobrint cap on ha d'anar. I la Cake, pues, siguent la millor secundària que he vist en ma vida. O sigui, és una cosa... bojíssima. No sé, perquè, clar, llavors... O sigui, el Finn i Jake tenien des de sempre estaven en un món postapocalíptic i les normes morals eren molt diferents. Però, clar, la Fiona té unes altres normes morals... És com... Està molt bé, veiem un altre cop al Farm World, que està també molt bé. Surt Brian David Gilbert, que hi canta, que ja perfecte, llavors ja la sèrie. I té un final que no sabem si serà el final, però encara així és satisfactori. I expandeix encara més en el lore d'Hora d'Aventures, que ja era difícil. En resum, podíeu veure'l, és molt... És que té molta cosa, o sigui... I és veure-s'ho tot de cop, eh? O sigui, havent-vos-ho vist tot abans, perquè o sigui, francament, com a fan, t'acaba agradant moltíssim el que estàs veient. I trobo que és... això, no es canvia molt l'estil d'animació. I és... O sigui, Fiona i Cake és com Hora d'Aventures, però com de construint-se una mica i reflexionant. Que ja és una cosa que em sembla increïble. Que pot seguir sense ser repetitiva o avorrida, saps? O sigui, Rick i Morty té ara, què, 7 temporades? 7 temporades. És repetitiva, m'estic cansant ja, o sigui, l'estic seguint al dia, però m'estic cansant ja. Que no m'ha fet sentir res als últims capítols. Res de res. Mari, com pot ser que una sèrie amb un disseny tan estrany, amb unes històries tan llargues, tan curtes a vegades, com és possible que això encara segueixi donant de si? Doncs perquè hi ha gent creativa que ho està fent possible. No hi ha més a dir. Val? O sigui que sí, els haurien de donar més temporades, i tant que sí. Ai. Però si no volen, també... Al final no era insatisfactori, tampoc, o sigui que... Jo aquí no em queixo. I això és tot el que opino de Hora d'Aventures i Fiona i Cake. Una de les sèries més bones que he vist en ma vida. És que no em faria vergonya dir-ho, en plan, sí, és dels millors que he vist. Hi ha sèries bones també, però aquestes dos, i la tercera de la minissèrie, són espectaculars. I trobo que es diu poc a vegades. En fi, després d'un dels vídeos més llargs que he fet fins avui, que n'he fet de més llargs, però vull dir que feia temps que no feia tan llargs, doncs mira, esteu contents. En fi, seguiré fent més vídeos, òbviament, i fins la propera. Nuggets.